Bé, com bé ja deia Rocío, de nou, 8 de març de 2021, commemorem el Dia Internacional de les Dones, una data d'homenatge als moviments a favor dels drets de les dones i de reivindicació per continuar fent evidents les desigualtats de gènere. Una reivindicació que va més enllà d'aquesta data, que hauria d'impregnar tots els dies de l'any. També l'acció de les administracions públiques i de totes i de cadascuna de les persones que conformen la societat. Tot i els avenços realitzats, les desigualtats i discriminacions cap a les dones encara estan presents. La crisi humanitària que estem vivint aquest darrer any ens obliga també a replantejar el món tal com el coneixíem abans d'aquesta pandèmia. Quan s'ha pogut aturar bona part del sector productiu, el sector dels serveis socials i les cures han estat essencials per fer front a aquesta situació d'emergència. Paradoxalment, però, també es tracta d'un dels sectors amb menys reconeixement social i econòmic i majoritàriament feminitzat. Això aboca les dones a situacions de vulnerabilitat crues i es tradueix en una major precarietat laboral d'aquestes i una feminització de la pobresa, que ja teníem, i que s'ha aguditzat encara més. Però la discriminació no queda aquí. A més, la bretxa salarial supera el 20%. És una realitat que no es tanca i que hem d'abordar per erradicar-la. Això també contrasta amb l'àmbit educatiu, on les dones representen el 60% de les llicenciades i, en canvi, els càrrecs de més rellevància en tots els sectors continuen sent ocupats majoritàriament per homes. El sostre de vidre i el terra enganxós, doncs, encara no s'ha superat i segueix limitant les possibilitats d'ascens i desenvolupament de les dones. Cal seguir reivindicant també el dret de les dones a decidir sobre el propi cos i el dret a una maternitat lliure i segura. Cal continuar apostant de forma decidida per polítiques de conciliació de la vida personal, familiar i laboral per garantir que totes les dones tinguin dret a gaudir de temps de lleure i participació de la mateixa manera que ho fan els homes. I cal continuar treballant per implantar també al nostre municipi uns horaris més racionals. Cornellà ha estat un referent en la lluita contra les desigualtats, com ve detallar la moció que signem conjuntament. I la feina no s'atura, ens queda molt camí per recórrer per arribar a una igualtat efectiva. Com bé s'ha dit, Esquerra Republicana signem conjuntament aquesta moció i alhora presentem esmenes i pot semblar contradictori. Però signem la moció perquè compartim el que s'hi reflexa i el que es demana als acords. La signem per reconeixement i per consideració a totes les entitats i dones que conformen el Consell de la Dona de la ciutat. Però presentem esmenes perquè aquesta moció hauria hagut d'estar consensuada i, lamentablement, no ha estat així. Per arribar a consensos reals s'ha de parlar i negociar. En aquest cas, s'ha decidit unilateralment què s'incorporava i què no de les propostes que vam fer, tant nosaltres com de la resta de grups, sense que hi hagi un debat previ. La nostra voluntat ha estat i continua sent la de fer propostes constructives i en benefici de la ciutadania de la ciutat. I entenem que no totes les propostes que fem s'incorporin. Ara bé, tampoc ni entenem ni volem acceptar que només una persona decideixi i que no es treballi realment per a aquests consensos reals. En relació a les esmenes, i per això les presentem i demanem també que la resta de partits ens hi donin suport, si no totes a les que considerin que incorporarien. Per una banda, demanem un acord per donar suport a les mobilitzacions organitzades per les feministes de diferents països del món, convocada a Catalunya pel conjunt del moviment feminista i a les que es puguin realitzar a Cornellà, evidentment, sempre que es compleixin amb totes les mesures de seguretat. Per part de l'Ajuntament es trasllada que s'ha de seguir el Procicat, sí, evidentment, però el dret a manifestació continua existint i les dones hem de continuar sortint al carrer per defensar els nostres drets. Igual que es fan altres activitats variades i diverses, es pot fer i organitzar una lectura del manifest amb totes les mesures de seguretat al carrer i també ho demanen i ho vam traslladar al Consell de la Dona. Un altre acord, que es tingui la perspectiva de gènere com a eix central de les actuacions de l'Ajuntament i de les polítiques fetes des del govern municipal. És important aquest acord per tornar a deixar constància que si realment l'Ajuntament vol treballar en aquesta via, quedi palès en aquest sentit. Per una altra banda, que es portin a terme tots els acords de la moció del 8 de març del 2020 que no s'han pogut realitzar degut a la pandèmia i que entenem perfectament que no s'hagin pogut realitzar perquè aquesta pandèmia ha paralitzat moltíssimes coses i han fet que s'hagin hagut de posposar. Però ara molts d'aquests acords que tots els grups polítics amb representació a l'Ajuntament vam signar, demanem que es puguin realitzar durant aquest any 2021 i que, per tant, en quedi constància a la moció. Demanem un quart acord de continuar treballant també amb empreses del municipi perquè s'elaborin plans d'igualtat i que, per tant, hi hagi aquesta col·laboració que ja ha existit en altres moments des de l'Ajuntament per poder facilitar que les empreses
també treballin amb aquesta reducció de la bretxa salarial i de l'eliminació del terra enganxós i que es promocionin dones a càrrecs de decisió. I per un altre, i l'últim punt, el que demanem és que es promoguin pactes del temps en l'àmbit municipal, tal com recomana el Pacte de la Reforma Horària de l'any 2007, que s'ha signat per 110 entitats i institucions, i aconseguir d'aquesta manera que el 2025 els horaris de Catalunya s'hagin equiparat als dels països europeus i siguin més racionals i saludables. Reitero, arribar a consensos és parlar prèviament, no donar per fet finalment una moció unilateralment. I per això, i em sap greu, arribar a aquest punt de presentar aquestes esmenes al ple. Precisament creiem que s'hagués hagut de parlar prèviament, però no ens hem trobat en aquesta situació i voldríem que això se solucionés. I també ens agradaria que se'ns donés suport a les esmenes que proposem. Gràcies.